Després de la dimissió dels 7 consellers de la Unió dels seus càrrecs com a membres de l'equip de govern de Formentera, Alcaraz ha presentat la seva dimissió com a president del Partit Popular a Formentera. Els motius pels quals ha portat a terme aquesta decisió és, segons el que ha explicat, donar una solució que permet l'estabilitat política al si del Consell de Formentera. Per una altra banda, el PSOE de Formentera ha anunciat que no pactarà amb la Unió i exigeixen a l'equip de govern que entreguin les seues actes per fer una dimissió real dels seus càrrecs. Recordem que la dimissió de la Unió és dels seus càrrecs però no de les seues actes. Els socialistes han parlat d'irresponsabilitat per part dels consellers, ja que el que han fet és deixar una situació d'ingovernabilitat a l'illa. Gent per Formentera, per la seva part, insisteix en el fet que la Unió menteix al poble, ja que els consellers no han presentat la renúncia de les seues actes i els acusa de voler aconseguir la presidència del Consell.